En primer lloc, donar les gràcies al Joan Tafalla per concedir-nos aquesta entrevista per la Trivial. Bueno, les gràcies a vosaltres per considerar que el que pugui dir us pugui tenir algun interès pels lectors i pels que vegin el vídeo. No sé si serà així. La primera pregunta que et volia fer, i aprofitant que estem en el any que és el bicentenari de març, et volia preguntar tres lliçons que ens serveixin actualment per el que va escriure Marx, les conclusions a les quals va arribar Marx, i que ens serveixin per l'actualitat més que a nivell teòric, a nivell pràctic, de transformar la societat, de canviar radicalment la societat, tres lliçons que ens serveixin. Bueno, Marx va inaugurar una nova època en el pensament sobre l'emancipació social, sobre l'emancipació dels treballadors, dels camperols, de la gent de baix, no? Que fins llavors havien estat sovint un pensament molt utòpic, un pensament molt pensant en uns models de societat construïts des de l'intel·lecte, no? I el Marx el que ens fa és aproximar-nos a la realitat concreta, no? O sigui, analitzar les dinàmiques del capitalisme, veure quina és la direcció de marxa del desenvolupament de la societat i a partir d'aquí analitzar la realitat de les classes i a partir d'aquí doncs, intentar construir una activitat que ens permeti superar el capitalisme. Jo crec que la idea principal que continua a ser, clar, de tota manera Marx és un pensador datat en el segle XIX, o sigui que hi ha coses que llegirà el lector de Marx actual, llegirà i l'ha de llegir amb un manual d'història al costat perquè hi ha coses que necessàriament es refereixen a l'actualitat del segle XIX. No? Però hi ha tres elements que em semblen molt importants en el pensament de Marx, que són concretes i que encara tenen una vigència realment important. La primera és que allò, aquella frase que amb la que comença el manifest comunista, la història de la humanitat és la història de la lluita de classes. Això és una idea clau que quan s'oblida perdem el nord. O sigui, comencem a pensar en què és possible un repartiment de la riquesa sense més, només que es tracta de que aconseguim una majoria electoral i ja està, i llavors ja repartirem la riquesa. Oblidem el paper gran i fonamental de les classes en la societat. No entenem què és una classe, ens comencem a considerar de classe mitjana i això que diu ara el PSOE, no? Classe mitjana i treballadora. Bueno, aquestes hipòtesis que no ens duen enlloc. La societat es mou per la lluita de classes, fins i tot quan sembla que no hi ha lluita de classes és que els de dalt estan guanyant la lluita de classes, i per tant, doncs, això seria una primera idea molt important. La segona és que el capitalisme és un règim, és un mode de producció dinàmic que es desenvolupa, que va variant segons el seu procés de desenvolupament, que es basa en l'explotació. Per tant, aquesta idea mateixa del repartiment de la riquesa no és sostenible. O sigui, el que cal és superar el capitalisme, perquè cal superar l'explotació. L'explotació consisteix en el robatori que fa el capitalisme respecte al temps de treball dels treballadors. I aquesta idea de l'explotació la complementa amb un plantejament, amb el seu plantejament de l'alienació. És a dir, quan en la producció capitalista el treballador produeix fa un producte que s'acaba transformant en algú aliè amb ell, en algú que és exterior amb ell, que no controla. I
Per tant, aquestes dues idees, l'explotació i l'alienació, com els elements centrals d'una estratègia, la superació d'això, d'una estratègia per superar el capitalisme. I la tercera idea molt important que s'oblida sovint és que Marx, el seu company Engels, formen part d'una tradició política que és la de la democràcia republicana que va néixer amb la Revolució Francesa. I per tant la seva idea sobre l'Estat és una idea que neix d'aquesta idea de la republicana jacobina. Si entrem al jacobinisme com el període de govern de la Convenció Nacional abans de 1794, que vol dir una república no és només un règim en el que es canvia el cap d'estat votant a les eleccions, sinó que una república és un règim polític quan la majoria, on els treballadors dominen la societat. Per tant, aquestes tres idees jo crec que continuen sent molt vigents, molt útils, i és interessant continuar llegint a Marx si ens centrem en això. Altres aspectes de la seva obra immensa, de la seva filosofia, de la seva economia, etc., són més per marxòlegs, però, o sigui, per gent estudiosos de Marx, no? Però pel militant normal que va pel carrer, que està en les seves lluites, a la seva empresa, l'estudiant, etc., doncs aquestes tres idees que he dit abans sí que són fils conductors que poden ser útils. I en aquest sentit, el gran aport a nivell teòric de Marx el podem trobar en aquestes tres lliçons, o és una altra conclusió a part, el gran aport o la gran idea teòrica de Marx en els textos de Marx? Sí, la gran idea seria aquesta, que cal que si volem una societat de sers lliures i iguals, si volem una societat on hi hagi la felicitat com la realització de les capacitats humanes en aquest planeta, ara i avui, no en el cel, no en una altra banda, no en una utopia, sinó aquí en el lloc concret, cal superar el capitalisme. El capitalisme és intrínsecament contrari a la felicitat humana, és intrínsecament es fonamenta intrínsecament en l'explotació, en l'alienació i en l'opressió, amb aquests tres fils conductors. Aquesta jo crec que és la idea de Marx que encara manté tota la seva vigència. I fent un salt endavant de 200 anys i traslladant-nos a l'actualitat, quin és el paper de l'esquerra avui dia, al segle XXI? Bueno, l'esquerra, la paraula esquerra defineix, és una paraula molt polisèmica, i quan una cosa vol dir moltes coses, sovint no ens defineix res. O sigui, tu pots dir esquerra i pensar en un significat que sigui diferent del que jo penso, no? Però no és un problema de visió individual. El problema és que l'esquerra és producte de tota una experiència de 150 o més, o 170, 180 anys de treball i d'experiència dels treballadors en la creació dels seus sindicats, dels seus partits, etc. I el capitalisme sovint ha aconseguit cooptar, incorporar a la gestió del sistema a parts molt importants de l'esquerra. És aquella part de l'esquerra que oblida la lluita de classes, és aquella part de l'esquerra que considera que es pot fer una gestió ja del capitalisme, és aquella part de l'esquerra que d'alguna manera forma part dels propis mecanismes del capitalisme. Per tant, una renovació de l'esquerra en gran part passaria per un retorn al Marx que nega tota aquesta concepció, no? Per tant, podem dir que el que necessitem és no una esquerra de gestió, sinó una esquerra de lluita i de transformació. I en aquesta direcció de renovar ideològicament l'esquerra, el model de partit tradicional que s'han tingut, tots els partits d'esquerra, socialdemòcrata,
comunistes, esquerres, sense cap etiqueta, ha de canviar, ha de canviar totalment, parcialment, ha de renovar el model de partit, o ha de canviar? En quina direcció ha de canviar? Com s'organitza l'esquerra? Sí, a veure, diguem-ne, sembla que hi ha una frase de l'Eduardo Galeano que diu que quan teníem les respostes ens van canviar les preguntes, no? Bueno, quan teníem el que ens semblava que era el model d'organització que permetia superar el capitalisme, va variar la realitat del capitalisme. Per tant, el model de partit, d'entrada també és veritat que hi ha diferents models. El partit socialdemòcrata clàssic d'Alemanya Occidental és un partit que ha passat a no ser, ha deixat de ser un partit de caire obrer a ser un partit interclassista que gestiona el capitalisme. Ara mateix estan fent un acord amb la Merkel, no? Per gestionar la realitat actual. Probablement hi posin alguns tocs de pintura a l'edifici, però renovin la decisió, però continuaran gestionant el capitalisme. Per tant, aquest és un partit que no ens serveix. El partit comunista tradicional d'Occident ha variat fonamentalment perquè la societat industrial occidental ha variat. O sigui, hem passat a una societat diferent en la que la socialització que abans es feia a la fàbrica, a l'empresa, en la lluita, i de la qual sorgia el Partit Comunista, doncs ha variat. Hi ha una desindustrialització brutal, les noves formes de producció, tot això s'ha modificat. I per tant això necessita que els comunistes, que la gent que vol superar el capitalisme, trobin altres formes d'organització. Probablement aquestes formes d'organització s'han de basar en els moviments socials reals existents, però aquests moviments socials reals existents no són prou. Aquests moviments socials reals existents volen la resolució immediata dels seus problemes. I aprofitant que nombres els moviments socials, potser aquesta és la pregunta més important per qualsevol militant o persona que sigui d'esquerra, perquè existeix una gran desconnexió entre els moviments socials, que com tu dius, es centren en reivindicacions concretes, i l'esquerra política que actua en les institucions i que fan lemes, campanyes, propaganda política. Per què hi ha una gran desconnexió entre aquests dos elements? Les causes són molt diverses. La primera i principal és que no hi ha una visió, o sigui, l'esquerra política que està en les institucions majoritàriament ha oblidat absolutament l'objectiu de superar el capitalisme. O sigui, el que pretén és introduir millores concretes, unes millores que es transformen en algo utòpic, perquè la tendència general del capitalisme no és en aquests moments a fer concessions a la gent. La prova és que la caiguda dels salaris, la precarització del conjunt de la societat, les retallades, etc., això no és la maldat dels governs de dretes, això és la tendència general del capitalisme en aquest moment. I per tant, aquesta esquerra que està a les institucions, que senzillament pensa que a partir del treball a les institucions es pot millorar la situació de la gent, és una esquerra que podríem dir que és utòpica. L'únic realisme, l'únic anàlisi concret de la societat, de la realitat concreta, consisteix en pensar que cal superar el capitalisme i que per això cal moviments socials potents que facin l'experiència que els permeti arribar a la conclusió de que cal superar el capitalisme. Desgraciadament, aquesta esquerra que pensa això és molt minoritària en aquests moments i sol estar fora de les institucions. I parlant més en general de la Unió Europea i no tant del paper d'Espanya i Catalunya, actualment i des de fa un parell d'anys, la Unió Europea està afrontant en diversos fronts, tant a França com a Regne Unit, Alemanya, Espanya o a Grècia, problemes que ha intentat solucionar
i que en alguns jocs ha aconseguit, en altres ha estat a punt d'estar ajudant per fer valer els seus interessos com a institució supranacional. Llavors, la pregunta que és més de cara al futur sobre la Unió Europea és si aquests problemes són un símptoma de que el projecte d'integració econòmica que es planteja la Unió Europea està retrocedint o, al contrari, com està aconseguint resoldre alguns dels problemes, està avançant. En quin punt es troba aquest projecte d'integració econòmica? La Unió Europea es troba amb un problema gravíssim, que és que la moneda única només afavoreix a Alemanya, a França, a Holanda, diguem-ne els països centrals. Això genera desocupació, genera desindustrialització, genera precarització a tots els països perifèrics. Per tant, aquell procés en què se'ns prometia en que quan entréssim a Espanya, quan Espanya entrés a la Unió Europea, doncs hi hauria una equiparació cap amunt, s'està produint a la inversa, és a dir, l'equiparació és cap a baix. És més, la nostra precarització, la nostra atur estructural, també influeix en els països centrals perquè competim amb la classe, amb la força de treball dels països centrals. Per tant, tot això està portant, diguem-ne, a la precarització, a l'atur, etc. Això genera un gran descontentament per part dels treballadors, per part de la gent, diguem-ne, afectada per aquestes situacions. I genera, en absència d'una esquerra que combati per la sortida de la Unió Europea, que denunciï la Unió Europea, està generant que aquest descontentament molt sovint s'expressi en posicions conservadores o a vegades de caire directament feixista. Tot plegat crea dificultats gravíssimes al propi procés d'integració. De fet, la Unió Europea en els seus plans està ja projectant una Europa de dues velocitats, el que diuen. Seria una Europa que avanci en la seva integració econòmica a tota velocitat per part dels països centrals i una Europa, diguem-ne, supeditada en aquesta Europa central, però que, diguem-ne, tingués... Inclús s'ha parlat de la possibilitat de que algun dels països poguessin abandonar la moneda única, quedant lligats per acords econòmics amb el conjunt d'Europa, de la Unió Europea. La Unió Europea no està avançant en el seu procés d'integració. La Unió Europea està avançant en el seu procés de precarització i de distància, de desenvolupament desigual entre el centre i la perifèria. I agafant una de les últimes idees que has dit sobre l'extrema dreta i les persones euroescèptiques directament feixistes, actualment hi ha un debat sobre si aquesta extrema dreta, com per exemple el Front Nacional a França, són beneficiosos, encara que siguin persones euroescèptiques, són beneficioses per la Unió Europea. Hi ha un debat si aquesta gran presència de l'extrema dreta és beneficiosa o no per la Unió Europea. Sí, és que, diguem-ne, com que la solució de l'extrema dreta és una solució falsa, al final acaba generant una reacció en la que s'identifica la democràcia i el progrés en la Unió Europea. I per tant, doncs, al final acaba reforçant la Unió Europea amb el plantejament, bueno, perquè acaba presentant la Unió Europea com si fos el progrés i la idea del trencament en la Unió Europea com si fos un retrocés, una cosa reaccionària. Per tant, produeix aquest efecte contradictori. De tota manera, pràcticament, si parlem del cas de França, de Le Pen, la seva posició crítica respecte a la Unió Europea és absolutament falsa. O sigui, és una crítica retòrica, però en cap moment es proposa seriosament l'abandó de França de la Unió Europea. I jo volia enfocar aquesta pregunta més en l'aspecte de si
els arguments que té, per exemple, el Front Nacional i Le Pen permet a Macron, per exemple, en presentar-se com una alternativa que és de dreta no liberal, però és moderna perquè permet el matrimoni homosexual, permet... Sí. És això, vull dir, que és aquest efecte contradictori, sí. Perquè en el fons l'extrema dreta i el feixisme sempre ha sigut un instrument del capitalisme, o sigui, mai ha volgut superar realment el capitalisme, en tot cas ha volgut empitjorar les condicions en què el capitalisme explotava la gent. No? El que passa que es recobreix amb aquesta retòrica sovint obrerista, de caire social, etc., per poder, diguem-ne, guanyar influència. No? Per tant, diguem-ne, és un procés que retroalimenta, no? O sigui, aquest discurs d'extrema dreta alimenta el discurs del centre dreta, que es presenta com a més modern i que, en canvi, planteja les mateixes polítiques socials. I ara que ens hem centrat a França, volia fer-te un parell de preguntes sobre la Revolució Francesa. Uh-huh. Ja que hem comentat abans Marx i tu has comentat que prové d'una tradició política que neix a la Revolució Francesa, connectant tant Marx com la Revolució Francesa, existeix un fil conductor entre aquesta Revolució Francesa i la Revolució Russa d'octubre? Sí, efectivament, és un fil claríssim. De fet, diríem que la Revolució Russa és un dels darrers ecos de la Revolució Francesa, acollint-nos al títol del llibre de l'historiador britànic Hodgson, Los ecos de la Marsellesa, no? Es podríem dir que és això. De fet, el revolucionari és... hem de pensar la Revolució Francesa com una revolució que no s'acaba, que no comença en 1789 i acaba en 1794 o 1798, que serien els dos possibles finals, sinó com una cosa, com una onada revolucionària que comença a França, però que abarca durant tot el segle XIX el conjunt d'Europa. Llavors, hi ha diverses onades revolucionàries basades en les mateixes idees d'igualtat, llibertat, que es manifesten en torn a 1830, 1848, 1871. Per tant, fins que la burgesia aconsegueix acabar amb el feudalisme i aconsegueix estabilitzar el seu règim, tenim una revolució francesa que continua actuant en la llarga duració, allò que els historiadors francesos anomenen la llarga durada. No? Els revolucionaris russos que volien transformar la societat en una societat que encara era una societat bàsicament feudal i en la que el capitalisme estava molt poc desenvolupat, hi havia capitalisme però estava poc desenvolupat, tenien moltes de les seves idees provenien de la tradició de la Revolució Francesa. Només cal pensar en l'obra de Lenin, L'estat i la revolució, que consisteix en una reflexió sobre l'última revolució, l'última onada de la Revolució Francesa, que és la Comuna de París de 1871. Lenin intenta pensar quin és el model d'estat que hauria de permetre construir una democràcia socialista, i utilitza les categories que van utilitzar els revolucionaris francesos el 1871. Altres revolucionaris russos, menys radicals que Lenin, també consideraven, també es basaven en les idees de la Revolució Francesa i pensaven que la Revolució Russa no havia de passar al socialisme, que la seva primera feina era fer com a França, fer una revolució burgesa. Per tant, tot el debat entre els revolucionaris russos de l'època de la Revolució del 17 és un debat que es fa en llenguatge i en conceptes i en idees que provenen de la tradició de la Revolució Francesa. Altra cosa és quan guanya la revolució, que seria tota una altra història. Sí. I hi ha una dintre de la Revolució Francesa una contradicció en el sentit de que és una, per exemple, la toma
de Bastilla és un motí del típic de l'antic règim, mm-hmm. però és com si inaugurara una nova manera de fer una revolució. Sí. Llavors, la revolució francesa, que seria una revolució típica de l'antic règim o és una nova revolució que inaugura una manera de fer? Bueno, la primera cosa és que quan parlem de revolucions ens hem de treure del cap el 14 de juliol de 1789, la presa de la Bastilla, o el 7 de novembre de 1917, la presa del Palau d'Hivern. Això és aquest aspecte, o sigui, això és oblidar el caràcter real de les revolucions. Les revolucions les fan les grans masses, les fan a tots els racons del país, les fan a cada poble, a cada... Si no estem en un element tècnic, un cop d'estat, un grup de revolucionaris decidits que fan una cosa un dia, etc. Però quan parlem d'una revolució, estem parlant de l'aspecte social de la revolució. I per tant, del canvi de mentalitats, del canvi de pràctiques, del canvi de formes de viure. I això es produeix, ja dic, no en aquests elements puntuals. Els historiadors francesos han fet un estudi en els arxius per 150 anys anteriors a la Revolució Francesa i han vist que les formes de rebel·lió que s'han produït, que es produeixen a la Revolució Francesa durant 150 anys, segurament si haguessin fet un estudi més ampli en trobarien més, però doncs abarquen molts aspectes, no només l'aspecte de les amotinaments de subsistències, que són molt importants, sinó també els amotinaments per motius religiosos, per motius fiscals, per motius de lluita contra la imposició del senyor feudal o de l'autoritarisme de l'antic règim, etc. És tot una acumulació que provoca un procés. La Revolució Francesa no és el 14 de juliol, la Revolució Francesa quan arrenca el 14, poc abans del 14 de juliol, amb la convocatòria dels Estats Generals, està posant en qüestió el conjunt d'aquell règim i està pensant en coses que estan actuant per sota, com és l'aparició del capitalisme en el camp, bàsicament, a França, i com aquest capitalisme està modificant i perjudicant greument els interessos dels de baix. Per tant, a la Revolució Francesa hi trobem diverses revolucions. Una és una concepció bastant més complexa. Trobem una revolució burgesa, els burgesos que volen instaurar el capitalisme, la societat liberal, etc. Però trobem una revolució camperola. Pensem que a França hi havia 25 milions d'habitants. Només un milió vivia a les ciutats. Per tant, la revolució camperola és central, és essencial. Sense això no s'entén la Revolució Francesa. I també tenim una revolució de les classes del moviment popular urbà. Per tant, és una combinació bastant més complicada que la que ens dibuixa la gran data. I acabo, perquè m'estic allargant una mica. Amb aquest procés social coincideix en que en el segle XVIII a França, al conjunt d'Europa per a França, es produeix un moviment intel·lectual fortíssim que és la Il·lustració. Per tant, un moviment que està canviant les formes, la filosofia, les formes de pensar el món que tenen, que es tenen. No? I que es casa aquesta revolució intel·lectual que representa la Il·lustració, també una il·lustració complexa, no hi ha una sola il·lustració, hi ha moltes il·lustracions, amb aquest moviment social, amb aquests tres moviments socials profons. No? Això inaugura una nova època, fa esclatar absolutament un règim. No és un amotinament d'un dia, no és un amotinament estil vell règim, però en canvi és la suma d'aquestes experiències durant per almenys un segle i mig. No? Fins aquí
l'entrevista. Moltes gràcies i esperem que les conclusions que has explicat i les idees que has explicat sí, serveixin de cara al futur per poder transformar la societat i poder organitzar-se millor. Moltes gràcies. Bueno, no serà qüestió meva, serà qüestió de milions. Transformar la societat és una qüestió de milions. Sense teoria no hi ha efectivament. Moltes gràcies. Molt bé, a tu.